Junts al llarg viatge. Soc Arlène Letècia, de Teleúnica, i estic aquí al camp de futbol perquè acaba de caure del cel un extraterrestre, si més no, ho suposem. I ara li farem una entrevista. Hola, parles el meu idioma? Sí, parlem el mateix idioma. Beltrucha. Sí, parlo Beltrucha. Va, comencem. Com et dius? Bé, no tinc un nom, però tinc un número de xip. I és 2008. Interessant. I què t'ha passat? D'on vens? Em van expulsar del planeta IgualSat, un planeta on tot i tothom és igual. Vaig anar a parar al forat Particular University i he caigut. Ah, i per què et van expulsar? Bé, t'haig d'explicar tota la història. Quan naixem ens posen un xip i una vacuna perquè siguem tots iguals. I a mi me'l van posar espantat. A una revisió em van veure que era diferent que els altres. Així que em van enviar amb la nau a l'espai i he pensat. Ostres, quina història més emocionant! Ara ens podries explicar alguna cosa sobre el planeta d'on vens? Sí, per cert, es diu IgualSat. És tot igual, totes les persones, tot el planeta, tots els edificis, tots els gustos, tothom li agrada el mateix. Tothom fa el mateix, tothom menja el mateix. Era un bufó. Ostres, que avorrit devia ser! Segur que no saps com es diu aquest planeta. Es diu Desigualis i tothom és diferent. Segur que t'agradarà. Sí, suposo. Tu, Raret, i qui són els teus pares? Bé, està d'acord a enviar-me a fora perquè no els hi feia cas i feia moltes tonteries. Un cop, quasi bé, em posen a la presó per trencar la porta de l'escola i picar a una mestra. O sigui, no et portes gaire bé. Bé, sóc diferent, com tothom aquí. Bé, no, tu ets blau. Ets massa diferent, Raret. No em diguis així, que em sento que no m'agrada. Doncs, meu ull, la vida dels iguals és així. Tothom et posa etiquetes. A mi em posen l'etiqueta de quatre ulls, perquè porto ulleres. Doncs a mi no m'agrada. Tens un altre, 2008. Adéu. Fins aquí l'entrevista del Raret. I ara que continuï el partit entre els Cruyff i el Pelé, tallem la transmissió de Teleúnica.